I ara que parlem d'avanços en matèria de salut, anem a aprofitar per a mostrar-los l'última tecnologia per aprendre a cuidar malalts. La trobem a les noves aules de l'Escola d'Infermeria de l'Hospital La Fe, que s'ha inaugurat este matí, des de pissarres digitals fins a ninots que semblen pacients reals. Cristina i Aida reben avui una classe pràctica de com utilitzar els llits on descansen els pacients de l'Hospital La Fe. Cursen tercer d'infermería y estrenen las instalaciones de la escuela al nuevo hospital. Es una herramienta de trabajo básica donde el enfermo va a estar, el enfermo tiene que estar cómodo, en las mejores condiciones. Sí, bueno, este es más práctico, sí, más cómodo para trabajar. O sea, al principio un poco complejo, pero bueno, te lo van explicando y al final coges manejo de todo. Una educación que farà servir les últimes tecnologías para recrear les situacions més reals. Contamos con pantallas interactivas, pantallas de ordenadores incorporados, tendremos que estar a punto de recibirse muñecos interactivos de alta tecnología, que bueno, que siempre digo que dan un susto porque parecen casi personas humanas. Com elles, 240 estudiants d'infermeria i 63 de medicina han encetat curs este matí amb la visita del conseller de Sanitat Luis Rosado i el rector de la Universitat de València, Esteban Morcillo. D'estes aules eixiran els primers 25 professionals de la Comunitat Valenciana titulats en atenció familiar i comunitària. AENA ja ha adjudicat el servici de control a les torres